L'Institut és, des de la seva fundació, ja el 1907, una veritable estructura d'estat. Una acadèmia que a més fa recerca, cosa que el país en aquell moment en tenia necessitat. Fou creat, com ja s'ha dit, el 1907 per Enric Prat de la Riba, quan era president de la Diputació de Barcelona. Encara la Mancomunitat encara no s'havia creat. I la creació va ser per dur a terme allò que les acadèmies i la universitat de l'època no feien. Cito textualment del document de creació. Deia Prat de la Riba, per produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquesta terra. Tanco la cita. L'Institut ha estat sempre fidel als seus principis i conviccions nacionals i ha mostrat un capteniment actiu al servei del país i de la llengua i s'ha manifestat, això ho fem rarament, però ho fem, quan ha entès que se'n conculcaven els drets, bàsicament a propòsit d'aspectes de la llengua, però no només de la llengua. L'Institut va ser creat, doncs, per estudiar el patrimoni històric, cultural i artístic del país, fer recerca en tots els àmbits de la ciència i normativitzar la llengua catalana. L'Institut d'Estudis Catalans havia de ser una alternativa a una situació universitària doblement galdosa. Per un cantó, la recerca científica en general a començaments del segle XX era gairebé inexistent, amb comptades excepcions, i per l'altre, l'estudi del patrimoni històric, cultural, lingüístic, etc. de Catalunya no era pas una prioritat de la Universitat de Barcelona, que era l'única que hi havia llavors al Principat. Per un cantó s'investigava poc i per un altre s'investigaven coses que potser anecdòticament tenien que veure amb el país, però eren doncs, allò que fan els savis de vegades, que estudien coses que sembla que no tinguin cap mena d'interès. No dic que no el tinguin, però no se centrava bàsicament en conèixer el patrimoni del país. I l'Institut va ser concebut per anar més lluny en tots els ordres que les acadèmies barcelonines que provenien dels segles XVIII i XIX, com ara dues acadèmies, molt meritòries, però que tenen un altre tipus d'activitat, com la de Bones Lletres i les Ciències i Arts. En aquests moments penso que hi ha una dotzena d'acadèmies a Catalunya, molt diverses, totes elles, però gairebé totes tendeixen a esdevenir entitats primordialment honorífiques. S'escullen membres d'aquestes acadèmies per la seva executòria, i es reuneixen un cop cada mes o cada quan sigui i doncs hi ha comunicacions entre els membres, però rarament van més enllà. Alguna potser fa recerca, però és molt limitat. L'Institut havia de ser un nucli actiu, organitzador de la recerca i editor dels seus resultats. Això és el que es pretenia amb la seva fundació. Una entitat que havia de transformar la tasca individual en una empresa col·lectiva. Com les acadèmies tradicionals, estava format per membres perpetus i no assalariats, triats per cooptació, però aquests havien de constituir una comissió activa i promotora. Per primera vegada se sufragava una tasca d'alta cultura amb diners públics, primer de la Diputació, després de la Mancomunitat, fet que en un primer moment provocà força crítiques, és a dir, que no s'entenia que es pogués fer recerca pagada. Això ja dona una mica d'idea de com anava la recerca a començaments del segle XX en aquest país. Es tractava, amb la creació de l'Institut, d'assolir un primer grau de professionalització amb els col·laboradors de l'Institut i a l'hora de projectar internacionalment la comunitat científica catalana com a tal i d'equiparar la cultura catalana a les altres cultures europees. Això ho ha fet l'Institut al llarg dels més de 100 anys de la seva fundació, malgrat que ha hagut de passar per èpoques eixorques generades per les dictadures que el país patia, no només la Primo de Rivera, que durava uns pocs anys, sinó sobretot la de Franco i el franquisme, que déu-n'hi-do el que va ser. Tal com heu vist aquí, fins al 76, em penso, no es va recuperar l'Institut, no va haver-hi una llei estatal que reconegués les seves activitats, la seva feina, i no va poder retornar a la seva seu, que és l'actual, la que té, després es mantenir.
Des de bon començament, els objectius de l'Institut foren l'alta recerca en els àmbits de la cultura catalana, en especial la metodologia històrica aplicada a les ciències humanístiques, l'estudi, la codificació i el desenvolupament de la llengua catalana i el conreu de tots els camps de la ciència en aquesta llengua. Això és el que anomenem catalanística i que abasta no només la llengua, de fet l'Institut és l'Acadèmia de la Llengua Catalana, sinó l'estudi del patrimoni històric, cultural i natural dels països catalans. De manera que, si encara mireu avui el diccionari de l'Institut, diu que catalanística és l'estudi de la llengua i de la literatura catalana. Nosaltres diem que això ja ho hem fet arribar a la secció filològica, que és qui posa el dia al diccionari, que catalanística va més enllà de la llengua i la literatura, el patrimoni històric, patrimoni arqueològic, monumental, natural, també forma part d'aquesta catalanística. Des de l'any 1922, l'Institut és membre de ple dret de la Unió Acadèmica Internacional. I val la pena esmentar que aquesta Unió, que és una federació internacional d'acadèmies nacionals i institucions científiques en els camps de les humanitats i les ciències socials, amb seu a Brussel·les, la finalitat de la qual és la cooperació internacional en els àmbits respectius d'activitat científica, fou creada el 1919. És a dir, 3 anys després de ser creada, l'Institut ja és acceptat com a membre amb els problemes que tenia llavors i que té actualment, perquè són molt poques les acadèmies que no siguin nacionals, és a dir, que no pertanyin a un estat, que siguin acceptades. Ho és des de llavors, amb la guerra soterrada que sovint fan les 2 o 3 acadèmies espanyoles, dient que les espanyoles sí que són estatals, però l'Institut no ho és. Però l'Institut ha estat membre de ple dret, membres de l'Institut han format part del buró de la UAI i ha tingut un president, la UAI de l'Institut, Lluís Nicolau d'Olver, en va ser president durant un mandat. Des del 2014, per tant, molt recentment, l'Institut és també membre de l'ALEA, la Federació de Totes les Acadèmies Europees, o European Academies, que s'ocupen de tots els camps de les ciències naturals, socials i les humanitats. A més, recordeu que l'UAI només bàsicament són les ciències humanístiques. Per tant, crec que es pot dir que, malgrat que l'objectiu principal, com he esmentat, és fer recerca en els àmbits de la catalanística, la projecció internacional de l'Institut hi és, i hi és des de fa molt temps. De fet, algunes de les recerques, després m'hi referiré, tenen un abast que no queda limitat a les fronteres geogràfiques dels països catalans. L'Institut d'Estudis Catalans compta amb 5 seccions que treballen de manera independent però coordinada en el si d'un institut concebut com una sola acadèmia. Per això ens agrada dir que l'Institut és una acadèmia d'acadèmies. Cada una de les seccions es pot considerar una acadèmia. De fet, només la secció filològica és reconeguda legalment com una acadèmia, l'Acadèmia de la Llengua. La secció històrico-arqueològica malda per ser reconeguda com a tal, i a més no hauria d'haver-hi cap mena de problema perquè contínuament des de la Generalitat, des dels ajuntaments, des d'altres institucions se li demanen dictàmens sobre el valor patrimonial d'obres d'art o sobre la nomenclatura d'algunes ciutats o pobles o sobre la bandera o l'escut que han de tenir, és a dir, fa funcions també d'acadèmia, en aquest cas preceptiva respecte als àmbits que li són propis. Però, de fet, a diferència de la filològica, no és reconeguda encara com a acadèmia de la llengua. Les altres seccions són les ciències biològiques i les ciències de tecnologia. Abans formaven una sola secció, que es van separar, no per problemes, sinó perquè semblava que les ciències biològiques, ara això en deu fer uns 20 anys, abastaven un camp bastant més ampli, i les ciències de tecnologia també, de manera que semblava que una sola secció no tenia sentit que les agrupés totes. I la secció de filosofia i ciències socials, que es troba en una situació similar a la de ciències fa uns anys, perquè, per exemple, acull
economistes, filòsofs, geògrafs, científics polítics i encara algun altre, no? I clar, són una barreja molt heterogènia i alguna vegada s'ha dit potser sí que valdria la pena pensar en una altra distribució, però en fi, això, l'important és que treballin, no pas com siguin les capsetes i els noms que tinguin en cada cas. Els membres de l'Institut pertanyen a alguna d'aquestes seccions, són escollits per cooptació atenent a criteris d'excel·lència científica o acadèmica en els camps respectius, de catalanitat i de disposició a treballar per l'Institut i els seus objectius. Aquests són els tres elements bàsics com té en compte per triar-los. Serien les tres potes d'un taburet d'aquests amb tres potes i no us cregueu que sigui fàcil. Hi ha molta gent que podria estar dins l'Institut i que no hi és perquè no està definit així, però hi ha un cert número de clausos. Les seccions tenen fins a 20 i escaig, no arriben a 30 membres cada secció, i és clar que doncs fa 100 anys, 50 anys, segurament no trobaríem experts en els diferents àmbits per omplir tots els membres d'una secció, però avui sí, de cada una de les seccions trobaríem no una vintena, sinó un centenar o dos centenars de membres que mereixerien estar a l'Institut. Però la tria, tenint en compte aquests tres aspectes, excel·lència científica, això amb el currículum vitae és fàcil de comprovar, catalanitat, aquí la cosa és més complicada, i ganes de treballar per l'Institut, ganes o possibilitats, perquè això passa, ens ha passat i ens passa contínuament, no hem trobat encara la manera de resoldre-ho. Molt sovint es trien persones amb una vàlua enorme, els que publiquen més, els que treballen més, però després, com que treballen tant, no tenen temps de fer feines per l'Institut, de manera que és una mica un contrasentit. Però vaja, aquests són les tres coses que intentem complir en cada cas, que tinguin el nivell adequat, que naturalment tinguin l'amor pel país i que estiguin disposats a treballar. Treballar vol dir doncs, ser investigador principal d'un projecte de recerca, ser ponent d'algunes de les ponències que es fan per triar els premis o coses d'aquest estil. No és cap cosa extraordinària. No vol dir una feina que dupliqui la feina que tinguin els membres a la universitat o al centre de recerca on treballi. L'Institut compta actualment amb dos centenars de membres numeraris i emèrits, es passa a mèrit en complir els 70 anys, procedents de tots els països de parla i cultura catalanes, això és important perquè ja es pot entendre que els membres que provenen del Principat i després del País Valencià i de les illes són els més nombrosos, però s'ha procurat, i penso que en aquests moments estan representats la Franja, la Catalunya del Nord, l'Alguer, de manera que, en principi, de maneres diferents i amb nombres diferents, tots els territoris són representats. I, a més d'aquests dos centenars de membres numeraris i emèrits, hi ha de l'ordre d'un centenar de membres corresponents a tot el món, que poden ser o, doncs, investigadors de països, els que siguin, americans, anglesos, etc., que han fet coses per la llengua o per la cultura catalana o per la recerca, o bé són catalans que es troben treballant a l'estranger. L'Institut acull 28 societats filials, tal com s'esmentava en el vídeo, totes les quals conreen una gran diversitat d'àmbits culturals, científics i tecnològics. Jo crec que entre aquestes societats filials, que són 28, que són moltes, més una desena llarga de societats que estan vinculades o que són adherides a l'Institut, vinculades vol dir que hi ha algun conveni d'entitat superior, perquè ens sembla que tenen prou entitat com per no acollir-les com a filials, no? Seria com a degradar-les, en certa manera, no? Pensant, per exemple, l'Institut Menorquí d'Estudis, l'Institut d'Estudis Eivissencs, la Societat Andorrana de Ciències, no? Per raons diverses, però bàsicament perquè sembla que estan per sobre d'una filial de l'Institut. I en altres casos, també hi ha societats científiques o acadèmiques, en aquest cas no vinculades sinó adherides,
perquè des de fa 7 o 8 anys, sobretot per raons de la crisi, doncs les sol·licituds que encara avui tenim de societats científiques que volen ser, volen incorporar a l'institut, doncs no les podem atendre. Aquestes societats reben una part del seu pressupost de les quotes dels socis, però una altra part, ja sigui per fer recerca, per funcionar, per publicar, de l'institut. L'institut no pot anar multiplicant en època de vaques magres això, de manera que a part d'aquestes 28 filials tenim una desena, ara el número de bons no ho recordo, d'aquestes societats adherides, vinculades a l'institut i que entre totes, jo diria, cobreixen tots els àmbits de la recerca, doncs, des de sociologia fins a química, etc. Totes hi són. I aquest és un aspecte interessant. Vàrem descobrir fa poc, per una visita que es va fer el president de l'Acadèmia de Ciències de Nova York, que aquesta Acadèmia de Nova York, ell deia, és l'única que té societats filials. Bé, doncs ja en som dos, no? Es veu que el món, aquest tipus d'estructura, d'instituts o acadèmies que serveixin de pal de paller d'altres institucions, només l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia de Nova York la tenen. La seu principal de l'Institut, que l'heu vist aquí, és la Casa de Convalescència, al Raval de Barcelona. L'Institut té altres dues seus a Barcelona, molt a prop. De fet, en té dues, però una des de fa un any està a disposició de qui el vulgui llogar o comprar, perquè la crisi ens ha fet reduir personal i prescindir d'una d'aquestes seus. I té també seus territorials a Lleida, Perpinyà, Castelló i Alacant, que tenen delegats a l'Institut, que són membres de l'Institut, que fan funcionar aquestes seus, i compta amb delegats en aquestes seus i a València i Palma, i espera tenir-ne aviat Andorra i l'Alguer. La crisi també aquí afecta. De fet, tenia una seu, un edifici, un espai dins d'un edifici universitari o d'un altre tipus, on hi hagi les publicacions, hi hagi accés a internet, hi hagi el delegat, alguna persona que s'encarregui dels aspectes administratius, està bé i és important, però no és el més interessant. El més interessant és que hi hagi un delegat que funcioni en base a la seva universitat o al seu centre de recerca. Aquest delegat sempre és un membre de l'Institut, en Joan Becat, per exemple, és el delegat de l'Institut a la seu de Perpinyà. I aquestes activitats molt sovint són coordinar-se amb activitats que es fan a Barcelona o altres llocs i intercanviar exposicions, conferències, visites de membres, etc. Per tant, l'objectiu bàsic d'aquestes delegacions és fer arribar a tots els països catalans les activitats de l'Institut, que es desenvolupen molt majoritàriament a la Casa de Convalescència. De fet, l'any 2013 vàrem calcular que es realitzaren a la Casa Convalescència i a totes les seus de l'Institut més de 3.000 activitats. Conferències, jornades, debats, presentacions de llibres, congressos, exposicions, actes diversos. Clar, més de 3.000, descomptant les 3 setmanes de vacances de l'agost, les 10 dies de festa de Nadal, i els diumenges, algun dissabte hi ha activitat, però no tots els dissabtes. No? Això vol dir més de 10 activitats diàries a la Casa de Convalescència, que són moltes. No? De vegades la gent s'interfereix. No? Un congrés que agrupa bioquímics, doncs al costat de la sala del congrés hi ha una reunió de matemàtics i més enllà un altre d'historiadors o la presentació d'un llibre del que sigui. Però vaja, això jo crec que dona una idea de l'activitat de l'Institut, que és important, i si aquí s'hi sumen també les activitats de les delegacions, doncs Déu-n'hi-do. Un altre aspecte és que l'Institut és la primera editorial científica en català. Això es deia aquí, i jo sovint dic, no per fardar, sinó perquè és així, és la primera editorial científica en català del món. Es pot discutir si Barcelona es publica més en castellà que a Buenos Aires o que a Mèxic o que sigui, però està clar que l'Institut, les universitats, altres entitats publiquen coses
revistes, llibres, científics o no, però aquest 100 i pico de títols anuals, de més de 50 revistes i monografies i llibres, doncs, que és un nombre modest, però és el més gran que podem trobar en qualsevol altre editorial, universitari o el que sigui. En total això representa més d'un centenar de volums anuals i l'objectiu primer, avui dia, aquesta és una discussió que tenim de fa temps i que no ens en lliurem, l'objectiu quin és? Perquè avui dia la ciència es publica sobretot en anglès. Qualsevol tipus de ciència, inclús les humanitats, el món utilitza el llenguatge universal, com abans fa 80 anys ho fou l'alemany, i abans el francès, i abans el llatí. No? I per què publicar en català? Això ens ho pregunten molt sovint investigadors, membres d'altres acadèmies. No? Doncs hi ha diferents motius. Per un cantó, perquè hi ha un vocabulari existent en català, que és d'utilització de totes les ciències. Per un altre cantó, les ciències canvien contínuament, cal crear vocabularis nous. Per exemple, a part de les publicacions científiques que poden ser erudites o poden ser més d'alta divulgació, durant un temps, i espero que això es recuperi, l'Institut ha participat en un projecte, no només amb l'Institut, sinó amb una altra fundació i una editorial catalana, per publicar els grans llibres de consulta universitaris en català. Els llibres aquells que recomanen tots els professors, ja siguin de València, de Barcelona, de la Universitat de les Illes Balears o de Perpinyà, sobre, jo què sé, química, economia, microbiologia, doncs aquests es publiquen, es tradueixen i es publiquen en català. És costosíssim perquè els editorials doncs, saben que en castellà tenen un públic i en català molt més reduït, però la feina més gran no és tant aquesta, sinó la feina de trobar els termes adequats per publicar un manual universitari, per exemple, de química, que estigui posat al dia, perquè la química cada 2 per 3 crea nova nomenclatura que s'ha de poder utilitzar. Doncs bé, aquesta és també la finalitat de les publicacions en català, en la seva gran majoria en català de l'Institut. Desmentir allò que sembla que diu que van dir en el seu moment Adolfo Suárez, no? Que en català no es podia estudiar, ell em penso que va dir química nuclear, però en fi, és igual. Sigui el que sigui, en català es pot investigar i publicar. Una altra cosa és que, si vols, la difusió necessària per segons quins àmbits l'anglès en obliga. També tenim publicacions en anglès. Algunes les heu vistes per aquí. No són masses, però la idea és que n'hi hagi una per secció o per seccions conjuntes, com la de ciències. I l'objectiu d'aquestes no és tant publicar recerca inèdita en anglès, que això ja tenen altres revistes que les publiquen, sinó que el món sàpiga què fan en recerca els nostres investigadors o grups d'investigadors. De manera que sense publicar refregits, ni molt menys, doncs es diu aquest grup del clínic durant 20 anys ha estat treballant amb això i ha publicat totes aquestes coses. No? Aquest grup de història de no sé què està fent aquest tipus de feina. Bé, doncs el nombre de citacions, com que també aquestes revistes, la majoria d'elles, o són en paper i digitals, o són només digitals, s'hi pot accedir a través d'internet, el nombre de baixades, d'articles, de consultes, és enorme, és molt gran. Qual cosa vol dir que s'aconsegueix aquesta difusió, que és el que es vol. Parlant de publicacions, enguany tornem a tenir a la UCE una activitat que feia un parell d'anys que no hi era, i és que algunes d'aquestes publicacions de l'Institut estaran disponibles, em penso que al gimnàs, perquè tothom les remeni, triï les que li sembli, se les agafi, se les emporti. Això, que per un cantó està molt bé, perquè les publicacions tenen un preu, però arriba un moment en què sembla que és més adequat que la gent en gaudeixi que no pas de recuperar, que gairebé mai es recupera la inversió que s'hi ha fet.
preferim que hi hagi aquesta difusió, que no pas que es corquin o s'humitegin els magatzems de l'institut, que ja estan prou plens. Aquestes publicacions, ho he dit abans, són la majoria erudites, és a dir, que els especialistes són interessants, els no especialistes, doncs, segons quin àmbit sigui, segurament els costarà d'entendre que hi ha, però moltes són també d'alta divulgació, de manera que poden ser aprofitats per l'Institut d'Estudis Catalans. Du a terme diverses activitats en els àmbits d'assessorament, coordinació, promoció, realització i difusió de la recerca. Aquesta és una tasca que en el seu moment va començar a fer, perquè no hi havia ningú més que la feia. Ara és evident que, igual que passa amb la recerca, que hi ha universitats, centres de recerca que la fan, no tenim aquesta exclusivitat i que són altres els àmbits. Tot i així, tenim una bona participació en molts d'aquests aspectes. I m'agradaria comentar una anècdota, però que l'he explicada més d'un cop, però que em sembla que val la pena de dir. Heu vist en el vídeo, molt de passada, que hi ha un portal Meridià. Meridià vol dir, és l'acrònim de mesurament de la recerca, no recordo què és. No? És un centre, un nucli d'activitat de l'Institut, amb altres després es mandaré, que es dedica a explorar totes les bases de dades de publicacions, de finançament, de tesis doctorals, pel que fa a la recerca que es fa als Països Catalans. En tots els sentits. Quins àmbits, quines persones, quins grups, quines universitats, quins diners s'obtenen d'Europa, etc. Doncs bé, ara fa uns anys, en una visita que vàrem fer el que llavors era el conseller que s'encarregava de les universitats, en aquest cas era el conseller Huguet, ens va explicar, jo llavors era vicepresident, ens va explicar el president Giné i a mi, que estaven a punt de crear una cosa com aquesta. I vam dir, home, però nosaltres ja en tenim una que funciona. No, no, però la nostra serà molt millor. I un director general que ens acompanyava li va dir, sense que nosaltres ho haguéssim fet cap mena de feina prèvia, no? Li va dir, conseller, jo treballo amb les dades que em forneixen des de l'Institut i la puc assegurar que són molt millors que les nostres. O sigui que el conseller ens va haver de passar. Vull dir amb això que aquests tipus d'activitats que de vegades passen desapercebudes, no? Però són molt útils. Les universitats ens demanen, quan han de fer algun tipus d'activitat de recerca, aviam quins són els grups nostres o de l'altra universitat o en general que reben més diners, que són més subvencionats, que són més actius, i ens ho demanen perquè tenim aquesta capacitat d'informar. Doncs l'Institut és un centre promotor i difusor de recerca en terres de llengua i cultura catalanes i la promou i du a terme mitjançant projectes, oficines, centres i activitats propis o compartits amb d'altres institucions i grups de recerca. En l'actualitat, l'Institut té en marxa una norantena de projectes o programes de recerca, alguns dels quals acaben de començar. Aquest any, 15, és el primer d'un programa trienal. N'hem tingut dos previs i doncs, aquest és el primer de funcionar entre el 15 i el 17. I els projectes són proposats per membres de l'Institut o per les societats filials, són avaluats i prioritzats per les seccions i triats per la Comissió d'Investigació i la Secretaria Científica s'encarrega de fer-ne el seguiment. La direcció del projecte de recerca la fa un o més membres de les 100 seccions de l'Institut o bé, si no és un membre de l'Institut, hi ha un ponent de l'Institut que fa la supervisió. El finançament de la recerca es fa en fons de l'Institut o provenients d'institucions externes o encara de llegats, que de tant en tant n'arriba algun, que l'Institut rep amb aquesta finalitat. La senyora que deixa una llibreta d'estalvis, no sé si potser puc ajustar. Deixa una llibreta d'estalvis amb una certa quantitat i quan mor, i diu això perquè l'Institut faci recerca biomèdica.
o un altre, això perquè l'institut estudiï per què s'incendien els boscos, no? Bé, doncs coses de vegades genèriques, perquè faci recerca, perquè ho apliqui a la llengua catalana, o de vegades coses molt concretes. Doncs aquests llegats sempre són aprofitats i naturalment es fa el que el llegatari demana. En total es pot dir que la meitat aproximadament del pressupost de l'institut es dedica a la recerca. Aquesta meitat enguany són uns 4 milions d'euros. Total, el pressupost d'enguany és d'uns 8 milions. L'altra meitat es dedica a les publicacions, a l'administració i al funcionament de la institució, a les despeses generals, etc. La qual cosa vol dir que no és aquest pressupost, no és el d'un centre de recerca, que té pressupostos molt superiors, però déu-n'hi-do. I m'ha semblat que us podia... Això es pot consultar. Si s'entra al web de l'Institut buscant recerca, surten els projectes que hi ha, qui els porta, com en quin estat es troben, alguns que acaben de començar, altres que tenen molts anys. Però m'ha semblat que seria bo, per donar-vos una idea de l'abast enorme, ampli, dels projectes de recerca de l'Institut, donar alguns títols d'aquesta norantena llarga de projectes. Per exemple, dintre els projectes que em puc dir generals, un d'ells és el corpus textual de la Catalunya del Nord, el catàleg d'impresos rossellonesos, que ja fa anys que dura, el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, un altre, els cereals als mercats dels països catalans de l'edat mitjana, ja veieu que són àmbits ben diferents, els sistemes naturals del Delta del Llobregat, l'evolució dels paisatges mediterranis de Ribera, flora i cartografia de briòfits, de les molses, un altre, les ciutats mediterrànies, els factors de desenvolupament i de progrés. Aquest és un projecte internacional que fem amb gent de suïssos, amb jueus, amb italians i amb gent. Un, del que acaba de sortir un dels primers llibres, llibres de matrícula de les insaculacions, els llibres de l'ànima de la ciutat de Barcelona, 1498-1613. Els nomenclàtors oficials de toponímia de Catalunya, la Catalunya del Nord i les Illes Balears, la percepció del patrimoni artístic, i entre aquests generals jo n'he seleccionat alguns com emblemàtics, que em sembla que són, tots són interessants, però aquests per mi tindrien un nivell superior per diverses raons. Per exemple, l'Atles Lingüístic del Domini Català, que fa temps que funciona, que hi ha el Gran Atles i el Petit Atles, i que donen una, a partir d'enquestes fetes als anys 50, per tant ja fa molt de temps, donen una idea magnífica de com és de rica i de diversa la nostra llengua, que és una, però que, com passa amb les espècies biològiques, està dividida en variants, en diferents dialectes o variants segons la zona, i que aquí a Prada tots ho coneixem bé, no? Això que sentim a parlar, no només l'accent, sinó una mateixa cosa a llocs molt diferents reben noms molt diferents. Doncs aquest atles ho recull tot. Després, la recerca arqueològica a la ciutat romana de Iesu, aquí són. El diccionari del català contemporani, que no és el diccionari normatiu, és un diccionari que es fa a partir de l'ús que fan de la llengua els literats, em penso que del 1830 i escaig fins al 1980, i ara s'ha ampliat del 1980 fins al 2000 no sé quants, que representa una feina enorme. Flora i cartografia de les plantes vasculars, el tercer informe sobre el canvi climàtic de Catalunya, que s'està elaborant en aquest moment, les obres completes de Pompeu Fabra, que han acabat, penso que encara falta un darrer volum, però un portal CIT, o Disseny i Tecnologia, que és un portal digital que es pot accedir des del web, on una vintena de diccionaris i vocabularis sobre ciències molt diferents són accessibles directament. Quan tenim dubtes sobre un terme, doncs buscant allà es pot trobar sense problemes. Un atles genètic i lingüístic dels cognoms catalans. Té la gràcia, ahir esmentava això en una reunió, té la gràcia que és un estudi del DNA d'una cinquantena de cognoms catalans, per saber si hi ha relació, d'on venen, si el DNA lliga o no amb el cognom, etc.
s'acaba de publicar el primer volum, un volum enorme, que presentarem d'aquí pocs dies, que és el primer de tres volums sobre la vida i obres de Ramon Llull. I un altre d'aquests projectes emblemàtics és la xarxa Pluscat. Pluscat vol dir coneixement, representacions i usos del català, que és la xarxa distribuïda per tot el territori que fa enquestes cada any per saber l'ús del català com es fa i si cada vegada hi ha més o hi ha menys usuaris de la llengua, si la llengua es coneix però s'usa més o menys, etc. Que varen fer la presentació de l'última d'aquestes enquestes, penso que va ser el juliol, cada any es presenta i en alguns aspectes sempre hi ha coses positives. Ara hi ha un 2% més de gent que diu que el sap escriure, però en canvi un 3% menys que l'usen. Després us deia, l'Institut pertany a la Unió Acadèmica Internacional i aquesta unió, entre altres coses, encomana recerques a les acadèmies. I nosaltres tenim diferents projectes patrocinats, patrocinats vol dir que ha donat el vistiplau perquè sap que aquest projecte es farà bé, però normalment no hi ha diners, els diners els hem de buscar pel nostre compte. En aquests moments hi ha 4 projectes d'aquests ben actius, n'hi ha 2 o 3 més mig somorts. Per exemple, el Corpus dels Trobadors, el Corpus Vitrearum Medievi, que s'ha acabat després de 30 anys, si no més. Que heu vist aquí alguna publicació, que són els vitralls de catedrals i d'esglésies de diferents llocs de Catalunya. El Glossarium Medi i Latinitatis Catalonia i la Tàbula Imperi Romani Forma Orbis Terrarum, que són projectes d'arqueòlegs i historiadors. I com a exemple d'alguns d'aquests projectes a partir de llegats o finançats per altres institucions, l'anàlisi històrica dels efectes de la sequera als boscos dels Països Catalans, que és un d'aquells que us deia, la societat catalana al segle XXI, ara fa 20 anys ben bé, va sortir un volum sobre la societat catalana al segle XX, dirigit per en Salvador Giner, doncs ara estan fent la posada al dia perquè en 20 anys ha canviat molt aquesta societat. O bé la realització del registre i inventari dels vitralls catalans. Acabat els vitralls medievals, ara són els vitralls modernistes. Bé, un altre projecte que la Generalitat té interès en que es pugui fer i que finança, sabent que la situació de la Generalitat és la que és, doncs finança d'una certa manera interessant. Un altre aspecte que també convé recordar, l'Institut d'Estudis Catalans ha estat creador i impulsor de centres de recerca que després s'han independitzat i han passat a formar part dels centres de recerca de la Generalitat de Catalunya. Per exemple, en el seu temps, això ja parlo de fa molts anys, el Servei Meteorològic de Catalunya, l'Institut Cartogràfic de Catalunya, el Centre de Recerca de Matemàtica, que ja és més recent, el Centre de Terminologia Catalana, el TERCAT, que acaba de complir 30 anys, o bé centres de recerca encara estan lligats a un institut com el Laboratori de Fonètica o el Centre Català de la Nutrició, entre d'altres. Per tant, la dedicació a la recerca és important. Fixeu-vos que és el que sempre diem com a diferenciació de l'institut i les acadèmies, molt meritòries, però que són més aviat, doncs, no sé, suposo que hi ha algun acadèmic per aquí, però es podria dir que són cementiris d'elefants, no? Una vegada la gent ha arribat a assolir un nivell acadèmic i tal, doncs es fa membre d'una acadèmia i ja no fa massa cosa més, l'institut es treballa. Així mateix, l'institut té en aquests moments 2 fundacions, la Ferran Sunyer Balaguer, de matemàtica, i la Mercè Rodoreda, que recull l'obra i les traduccions, etc., d'aquesta autora. I participa en altres fundacions. El president o membres de l'Institut són patrons de diferents fundacions i altres institucions i diversos membres de l'Institut, en funció de la seva especialitat, formen part de consells de direcció, consells assessors, etc., d'entitats públiques i privades. Per encàrrec de la Generalitat, l'Institut prepara amb regularitat informes referents a l'estat de la recerca a Catalunya i a totes les àrees del coneixement. Aquests són els reports de la recerca, que es poden consultar també en línia.
I l'Institut està representat també al CAPCIT, que és el Consell Assessor del Parlament de Catalunya en qüestions de ciència i tecnologia, a qui també s'ofereixen informes sobre aquests temes. Tot i així, ens queixem sempre, jo ho faig particularment al president del govern, que ens demanen pocs informes i poca assessoria, no? Que ens haurien d'utilitzar més. Va com va. Codificar i normativitzar la llengua catalana constitueix un dels objectius prioritaris de l'Institut, que és l'Acadèmia de la Llengua Catalana, com he dit, i les recerques que ha fet l'Institut han estat vitals per al català i l'han convertit en una llengua d'expressió científica normal. Això jo crec que és important, perquè normalment s'entén, se sap perfectament, la labor ingent que va fer Pompeu Fabra i els altres membres de la filològica en el seu moment, perquè el català fos una llengua d'ús normal, tingués la seva normativa, però gairebé sempre s'oblida que això vol dir un ús normal en tots els àmbits, no només la literatura, no només l'ús que se'n fa al carrer, sinó en els àmbits de l'alta cultura, de la ciència, com abans deia. El Diccionari de la Llengua Catalana es publicà el 1995, amb una segona edició el 2007, i des de llavors, amb contínues posades al dia amb l'edició en línia i mitjançant dispositius electrònics, que és molt consultada. De fet, em penso que passen del milió les consultes mensuals que es fan en línia al diccionari. I és prevista la publicació immediata vol dir, si podem, pel Sant Jordi o l'any que ve, de la Gramàtica General de la Llengua Catalana. Gramàtica molt esperada, que s'ha endarrerit moltíssim, i que em penso que hi haurà, ara que no ens escolta ningú, em penso que hi haurà una certa decepció, perquè així com el diccionari és normatiu, és a dir, diu com són les paraules, les defineix adequadament, la gramàtica em penso que és més, dona més marge de variació i no és taxatiu. No, segurament no ho pot ser en molts aspectes, havent-hi la varietat que hi ha de la llengua, des de l'Alguer, doncs, València, el País Valencià, però tot i així, no ho sé, de fet, ja dic que està a punt de sortir i ja comencen a treballar amb una altra gramàtica que serà més succinta i que segurament serà més indicativa pel comú dels mortals, perquè la gent que no són filòlegs, com jo mateix, doncs una gramàtica que digui això va així, però també pot deixar, però doncs, desconcertarà, no? I potser hauré de servir l'altra gramàtica quan surti, que no sé quina previsió té. Així mateix, a part de la llengua, l'Institut d'Estudis Catalans ha estudiat i ha posat en valor el patrimoni històric, cultural, artístic, científic, tecnològic i natural del país. I jo crec que per això es pot ben dir que l'IEC és un dels forjadors de la identitat nacional de Catalunya i dels Països Catalans. En aquest sentit, hi ha una tasca de recerca, una tasca de difusió, que és normal, la que fem, però després hi ha una altra cosa que potser no ens n'adonem tant, però és retornar al ciutadà l'orgull de saber que el seu patrimoni històric, natural, artístic, la llengua, els literats del passat, tenen un valor important. Això, si no s'estudiava, no se sabia. Naturalment, us torno a recomanar el web de l'Institut. No sé si tinc per aquí un moment. Bé, no és molt difícil, és www.iec.cat. Ja veureu que hi ha moltes coses a dir. Bé, us deia que des de fa 2 anys i escaig dirigeixo l'Institut. Dirigir l'Institut sempre està complex perquè té encomanades moltes feines, moltes activitats de recerca des de fa doncs més d'un segle i la responsabilitat doncs és gran. I a més, no només és gran, sinó que ja sabeu que en els darrers temps hem tingut estem patint encara una crisi financera. L'Institut rep aproximadament els 2/3 del seu pressupost, d'aquests 8 milions i escaig que us deia fa un moment, el rep de la Generalitat, bàsicament del departament que s'encarrega en aquests moments d'Economia i Coneixement, però també del Departament de Cultura i per algunes coses més concretes,
de justícia, de salut i potser algun altre. Però bàsicament el plat fort, diguem, és aquest. I l'altre terç doncs ens ve del Ministeri, que ha reduït també moltíssim les aportacions en general. En aquest cas no hem estat més maltractats que altres acadèmies espanyoles, però déu-n'hi-do també. Estem rebent actualment la quarta part del que rebíem fa tot just 4 o 5 anys. De les diputacions, la Diputació de Barcelona és l'única que ha augmentat per enguany el pressupost de l'any passat, cosa que hem d'agrair. D'algun ajuntament i després d'activitats concretes. L'Institut fa algun tipus de treball, per exemple, potser el més conegut, però no és pas l'únic, és l'elaboració, correcció i el fet de servar-ho ben tancat fins al dia que s'ha de fer servir de les proves d'accés a la universitat. Això és, per un cantó, han d'estar, són proves que els nanos s'hi juguen molt, perquè han d'estar ben redactades, han de ser preguntes adients des dels punts de vista, i al mateix temps no es poden saber fins al moment en què es fa això. Doncs això, la venda de llibres, en les filials, les quotes als socis i algun altre tipus d'activitat ens permeten arribar amb aquesta xifra. Però déu-n'hi-do que les dificultats que hi ha de tota mena. Abans us deia, alguns d'aquests llegats són pisos o un xalet, per exemple. Tenim des de fa temps a Xàbia un xalet magnífic, però era magnífic fa 10 anys o 12 quan ens el van cedir, i com que no hi ha manera de treure-se'l de sobre perquè la crisi, no, la gent no compra cases a fora, és un xalet massa car pels espanyols i massa barat pels russos, no? Així ens ho diuen, doncs cada any hem de posar diners per mantenir-lo i no ens el podem treure a sobre per que sigui, que la inversió serveixi per alguna cosa. M'interessa insistir en la recerca i l'estudi en tots els àmbits de la ciència, perquè l'Institut encara és conegut com la institució que té cura de la llengua catalana, que és veritat, es preocupa de la llengua catalana, però poca cosa més. Ja heu vist, una mica pels títols dels projectes, per el que he esmentat, que tant les seccions com les societats filials tenen una diversitat enorme d'activitats i que tots els camps, es pot dir, que tots els camps de la recerca i de la cultura són tractats, estudiats d'una manera o altra. I abans us deia, l'Institut va ser creat el 1907, per tant, 108 anys, per tant, un segle, quan hi havia una sola universitat. Ara n'hi ha a Catalunya, ara la xarxa Vives, que agrupa les universitats dels Països Catalans, penso que compta amb 21 universitats. Els centres de recerca també són molts. Especialment a Catalunya els centres de recerca són molt actius, alguns d'ells estan els primers del seu àmbit a nivell mundial. La recerca ha millorat moltíssim, tant en humanitats com en ciències. Hi ha tota una sèrie de departaments de llengua catalana a les universitats. És a dir, es podria plantejar, al cap d'un segle, l'Institut, voleu dir que hi ha, una vegada ens ho pregunten, no? Voleu dir que ja us ha passat l'època, no? Que hi ha altra gent que investiga, hi ha altra gent que treballa pel català, i no només això, sinó que alguns experts en llengua que escriuen als diaris de tant en tant ens tiren les fletxes, no? L'Institut s'adorm i tal terme, el català, el carrer ja fa temps que es fa servir i l'Institut encara no l'ha acceptat, no? És que potser hauria de ser més àgil. Bé, doncs, barrejant tot això, podríem plantejar la pregunta de si l'Institut ja li ha passat l'època i si, doncs, potser ara caldria reinventar-se i fer alguna cosa. Jo estic convençut que no, que encara tenim molta feina a fer en aquests àmbits i en molts altres. Per exemple, algunes de les coses que us he dit, i només l'anècdota aquesta del portal Meridià, però n'hi ha d'altres, no? El repòs de la recerca.
L'Institut té l'encàrrec de la Generalitat, ja va començar, penso, als anys 90, i cada 5 anys fa un estat de la qüestió dels diferents àmbits de la recerca. Això no ho pot fer, potser ho podrien fer, però no ho han fet fins ara, investigadors d'universitats o universitats o centres de recerca. Això cal que hi hagi una acadèmia neutra, en aquest sentit, respecte a això, que pugui fer aquest tipus d'estudi. I es fa i es pugui. I encara un altre aspecte. Unes consideracions sobre el paper, no només històric, sinó actual i futur de l'Institut. Les recerques de l'Institut han fixat la llengua i l'han posada en peu d'igualtat amb les altres llengües del món, que no tenien les dificultats d'una mena que havia patit i pateix encara el català, perquè tenien un estat al darrere. Es pot ben dir que l'Institut ha fet del català una llengua d'expressió científica normal. Amb això ha recuperat el que passava en èpoques pretèrites. Hi ha llibres, tractats, escrits a l'edat mitjana sobre la pesta, sobre malalties. Tenim grans autors que escrivien en català, abandonant el llatí. Sempre es parla de Galileu, que va deixar el llatí per escriure les seves obres de divulgació, d'alta divulgació en italià, com si fos el primer que ho has fet. No va ser el primer, va ser un dels primers, en català també, alguns metges havien fet el mateix. Així mateix, les recerques de l'Institut han posat en valor el patrimoni històric, artístic, científic, tecnològic i natural del país i han contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present gloriosos que la pressió de l'estat uniformitzador havia fet perdre en gran part des de fa 3 segles i més. Per això, penso que puc afirmar que l'Institut és un dels forjadors, no pas l'únic, certament, de la identitat nacional de Catalunya i dels Països Catalans. I si avui som allà on som, plantejant-nos la possibilitat d'esdevenir un estat independent, és en bona mesura perquè l'obra dels savis de l'Institut ha donat a conèixer a propis i estranys una potència científica, cultural i social de la que ens podem sentir ben orgullosos. És per això que, sense exageració, afirmem que l'Institut és, ja des de la seva fundació, una veritable estructura d'estat. I una cosa que aquests dies m'han preguntat diverses vegades en les entrevistes que m'han fet a propòsit de la UC, què farà l'Institut amb un futur estat català? No? Bé, jo dic que el mateix que la UC. L'autoritat sobre la llengua de l'Institut s'estén per tots els països de parla català. Tenim membres numeraris i emèrits de tots els territoris, així com membres corresponents de tot el món. En una Catalunya independent, el paper de l'Institut com a acadèmia de la llengua no hauria de canviar. De fet, ara mateix aquesta funció la té en 4 estats, Espanya, França, Andorra i Itàlia. Afegir un estat més no hauria d'alterar en absolut aquesta situació. Tampoc es veuria afectada l'activitat de recerca i estudi ni la pertinença de l'Institut a l'Institut de membres dels diferents territoris. Dit d'una altra manera, l'Institut, que va néixer el 1907, abans de l'establiment de la Mancomunitat i que ha viscut èpoques esponeroses i altres de xorques, encara amb il·lusió al futur de llibertat que servirà per Catalunya, segur que la seva activitat seguirà sent necessària pel país i per la ciència en general.